Segur que molt recordareu aquestes imatges que ara us ensenyem. Ens va fer vibrar a tots, van generar molta expectació. Estic parlant del concert de Love of Lesbian al Palau Sant Jordi, el primer concert massiu en pandèmia, amb 5.000 espectadors sense distància de seguretat. Això sí, amb una prova d'antígens, tothom portava mascareta... És a dir, hi van haver moltes mesures de seguretat. Avui volem parlar, un mes després, del resultat d'aquell concert, perquè és, en aquests moments, la gran esperança. Ens acompanya el doctor Josep Maria Llibre. Molt bona tarda. Gemma Recordé, molt bona tarda. Benvinguts a tots dos. Enhorabona per la iniciativa, per aquest estudi, que crec que, com dèiem, és una esperança pel sector de cara a les portes, també, d'aquest estiu. Expliquem una mica el que ja s'ha anat avançant en la roda de premsa, a l'èxit d'aquesta iniciativa, perquè pràcticament no hi va haver transmissió, no? Van participar 5.000 assistents, com sabeu, al Palau Sant Jordi. Tots es van cribar al mateix matí amb un test ràpid d'antigen i tots van portar una mascareta obligatòria durant tot el concert. Una FFP2, no? Sí, un factor de filtre de protecció 2. Sí. Tots iguals. I la sala va haver una ventilació amb condicions d'aire com si fos a l'exterior, que és el que anomenem qualitat d'aire òptima. I petits detalls per evitar que la gent fes cues. Estàvem partits en 3 zones, anar a la pista, només vam ocupar la pista, i el que hem fet és analitzar les 2 setmanes després del concert quanta gent s'ha infectat i això com es compara amb la incidència que té la població general, de la mateix grup d'edat, de la mateixa ciutat i de la mateixa setmana. De 5.000 persones, estem parlant que es detecten 6 casos, 6. Dos dels quals no es té clar exactament on es van contagiar, no? Això és molt habitual, perquè és una infecció que es transmet per via respiratòria, de manera senzilla. Moltes vegades és impossible trobar el cas índex, però com a mínim 4 dels 6 és segur que es van contagiar fora del concert. Fora del concert, cosa que també és una molt bona notícia. Gemma, com ho valoreu i quines opcions dona això de cara a l'estiu? Bueno, ho valorem superpositivament perquè ells, els científics, ens diuen que ho hem de valorar positivament. Us ho esperàveu? Esperàveu aquestes bones dades? La veritat és que sí. Sí, la veritat, la veritat. La veritat és que potser no tan bones, però sí que esperàvem que fossin bones. Vam muntar aquest concert amb molt esforç. Amb molt de carinyo, amb moltes ganes. Amb moltes ganes i sempre guiats pels científics que ens deien que era una prova viable i que creien que podia tenir èxit. Si no, no ens haguéssim embarcat en una cosa així, també pensant en la responsabilitat de que pots crear un foc de contagi, pots atemptar contra la salut de les persones que estàvem allà, que estaven totes allà aquell dia. Però tot va ser molt controlat, clar, i tot això suposava molt de temps previ, de preparació, de mesures de seguretat. És a dir, com s'aconsegueix dur a terme un concert amb les mesures de seguretat que tenim implementades en aquest moment, doctor? Mira, perquè ens hem trobat 3 actors que no ens coneixíem i ha sorgit una col·laboració fantàstica, que són un grup de promotors de concerts, un grup de metges investigadors i el Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. I neix una col·laboració fantàstica. I tot i que ha portat molta feina, jo et diria que tot ha anat rodat. Que ha sigut com un somni. Que bé. Escolta, de tota manera, tot ha anat rodat, s'ha fet aquest concert pilot, però a partir d'ara, com això pot tenir una traducció en festivals d'estiu, en concerts? Quines possibilitats hi ha real? Perquè, clar, tot això té uns costos. Aquests costos es poden traslladar als concerts de l'estiu. Com s'està organitzant, Gemma? Nosaltres treballem amb la idea d'anar endavant. Per exemple, Canet Rock. Canet Rock. Sí. Canet Rock treballem amb la idea de poder-ho fer sempre seguint les premisses que ens marquin els científics, acordant amb Procicat, acordant amb Salut, posant sempre per davant de tot la salut de les persones que acudeixen al concert, però s'ha demostrat amb aquest concert que fent antígens, que portant mascareta, doncs el que ens diguin ells que podem fer, nosaltres som capaços de muntar grans cribatges, que a més s'ha demostrat que amb aquests cribatges hem ajudat també a cribar població que potser no s'hagués cribat mai, i allà, quan es va fer... Els casos concrets que es van detectar, efectivament. I podem posar-ho en marxa. Nosaltres estem a les mans, som especialistes
a muntar Ciutat on no hi ha res i amb moltes ganes, amb molta il·lusió i, sobretot, ara ens sentim molt i molt ben acompanyats. I amb molta excel·lència, Gemma, tot s'ha de dir. I que no ho diràs tu, ja ho direm nosaltres. Però deixa'm també dir, perquè en aquell moment, per exemple, si parlem de Canet Roc, hi haurà un ritme de vacunació que estarà molt avançat, també. Suposo que això és una molt bona garantia de cara a facilitar també les coses en tot aquest sector, que ha estat tan castigat, no, doctor? Tant de bo, perquè amb la vacunació hem punxat, eh? Què vol dir que hem punxat, en el sentit del ritme? És molt lent. No només Catalunya, Catalunya, Espanya, Alemanya, o sigui, Europa ha punxat. Però s'accelerarà, no? Tant de bo, tant de bo. Però és veritat que aquest és el segon estudi, junt amb el de la Sala Apolo, que confirma que amb una sèrie de mesures no hi ha risc, encara que tu facis una activitat multitudinària interior amb un nombre elevadíssim d'assistents que poden cantar, ballar, que es poden abraçar, que no hi ha distància física. Però és una activitat segura. Llavors, ja no ho mirarem més, això. Això ja queda clar que si tu fas aquestes mesures ja ho pots anar repetint. Que va missa, ja. Ara el que falta és innovar una mica més enllà, que ho farem aquí, però també ho faran fora d'aquí. Ho faran a Anglaterra, Noruega, Dinamarca, ens estan trucant i tenen plans ja. I, a més, a Anglaterra segurament es passi al davant perquè han vacunat molt més i, per tant, poden obrir més. El Servei de Salut Pública anglès ja ha programat 15 proves pilot amb competicions de billar, concerts, reunions empresarials, ja ho està tastant tot. I aquí seguirem també, evidentment. Perquè quins serien els punts més importants per poder fer concerts? És a dir, el que s'hauria de tenir ben clar, a partir d'ara, tothom que es compri una entrada per anar a un concert. En el cas de Canet Roc tenim les entrades pràcticament exaurides. Perquè ja les teníem l'any passat la gent les va mantenir per l'any següent. Pues el que ens diguin ells, si hem de tastar a tothom, ho muntarem i parlarem amb ells, si potser es pot fer a les farmàcies, un avenç que podria ser pues, que es pogués anar a la farmàcia i fer un test, i amb una aplicació tu pots anar a l'entrada i dius, demostrar. Nosaltres ens posem en mans de Salut, de Procicat, acompanyats pels científics que han demostrat que són uns cracs, per posar en marxa el que sigui per continuar i per ser part d'aquest estudi, que ens utilitzin a nosaltres com una continuació del seu estudi. O sigui, que ara volen provar pues, tothom amb test i sense mascareta, que ara volen provar... també tenim que tenir tenim una cosa que ens diferencia, que és que arriba l'estiu, els concerts són a l'aire lliure, segons els científics, a l'aire lliure... Això ajuda molt. Hi ha menys perill. Clar. Estem oberts, estem treballant i, a més, treballant molt de prop i amb molt... Hi ha molt diàleg i hi ha molta receptibilitat. Però és que els promotors són uns cracs, eh? O sigui, no han dit que no a res. O sigui, els vam dir, un concert amb 5.000 assistents, haurem de cribar 5.000 assistents endavant el mateix dia. Endavant. Cap problema, ho muntarem. Hauran de portar mascareta, s'hauran de delimitar tres zones, s'hauran de fer tota una sèrie de circuits interiors. Cap problema, com si ho haguéssim fet tot el dia. I les ganes de la gent també de participar, de poder col·laborar... Mira, és dels... avui ho comentàvem i ho hem comentat tots, hi ha els festivals més grans del país, hi ha el Primavera, el Sónar, que tenen 200.000 participants. Potser tots coincidíem en que potser ha estat el concert més emocionant de les nostres vides. Si tots ploràvem quan va començar, quan el Santi Balbés va sortir a l'escenari, el primer que plorava era ell, i tots estàvem plorant perquè... Tornar a viure aquelles sensacions, aquelles emocions. Tornar a viure aquella sensació. La gent em deia... I veies el públic, i avui amb la pel·lícula, a l'aftermovie aquest, veies la gent plorant al públic. No ens donem compte del que hem perdut fins que no ho tornem a viure, a vegades. Que ho tornes a assegurejar. I ho estaven sentint, deien, com trobàvem a faltar això? Hi havia gent que em deia, és que jo tenia ganes que em trepitgessin, que em donessin un cop de colze, no? Necessitem estar junts, i necessitem... I la cultura ens cura molt. I quan vam sortir al concert, tots vam sortir amb una energia diferent. Havia estat terapèutic. I ens va durar molts dies, I encara ens dura, quan ho revivim. Fins i tot el grup de Love of Lesbian, a mi em va sorprendre, Van voler assegurar-se que seria una activitat segura. No volien promoure res que posés en perill la salut de la gent. Van ser criticats, o sigui, van voler saber exactament quin risc corrien. Vam fer reunions amb ells, un grup de diverses reunions que vam fer amb vosaltres, o sigui, amb l'equip de científics del festival, més el seu equip de metges, preguntant, però moltíssimes coses. Hi ha molta... O sigui, a vegades dius el món de la faràndula, no?
perquè seríem el món... Doncs no, o sigui, el món de la faràndula som gent molt seriosa i que ens agrada fer les coses bé. I entenc que també teníeu molt clar, en el moment que es va plantejar aquest concert, que el món us estava mirant, que estava mirant aquest estudi, aquest concert, aquest pla pilot, i això serviria també per a altres països per poder fer festivals, per exemple. Mira, el primer estudi, que és el que vam fer a la Sala Apolo, ara fa una hora ens acaben de comunicar que ha estat acceptat a la revista Lancet. Home, Lancet és el número 1 en el món de les malalties infeccioses. Això per nosaltres és molt important, perquè en el món de la medicina no es mou per rodes de premsa ni per comunicants de premsa, es mou per publicació científica. I és molt important que això s'hagi publicat. I en aquest cas, el rigor amb què s'ha fet tot és importantíssim, perquè estàs parlant de salut pública. Llavors, si tu vols convèncer un govern per fer una sèrie d'activitats, necessites dades molt sòlides. No és un suggeriment, perquè el govern no se la pot jugar. Aquesta és una dada sòlida, la que s'ha donat a conèixer avui en la roda de premsa. També m'agradaria que fem una mica d'anàlisi de... Abans començava a explicar-nos que el ritme de vacunació ha estat lent. De tota manera, és optimista, doctor, en relació amb com pot anar evolucionant a partir d'ara, en el moment que, per exemple, s'estan obrint grans recintes firals per vacunar massivament? Tant de bo, perquè han anat sortint entrebancs... El veig prudent amb el tema de les vacunes. Molt, perquè anem molt endarrerits, molt. I quan hagi passat això, haurem de veure què ha passat, o sigui, per què ens ha fallat Europa i per què ens hem trobat amb aquesta situació, que Estats Units, Anglaterra, Israel, altres països no s'hi han trobat. I Catalunya és un país ric, hauria d'haver tingut accés a les vacunes, i això és un fenomen inexplicable. Quan tot això passi, ens haurem de seure i veure on hem fallat, perquè això no hauria d'haver passat. Li volia preguntar per el cas concret, abans ho comentava el Jordi Gil amb les dades, aquest cas concret, aquesta residència d'Esparreguera, on tots pràcticament vacunats i hi ha hagut un nou brot amb símptomes, és a dir, amb febre, amb una simptomatologia Covid. Què li diu aquest cas? Què pot haver passat? És un cas extraordinari d'escapament vacunal. No és habitual, no ha passat mai. És una fuita, és una fuita en la... Sí, i s'han d'investigar obligatoriament una sèrie de coses. O sigui, la gent vacunada, el risc que té a reinfectar-se és baixíssim. I el risc que això faci un brot és encara molt més baix. O sigui, que jo sàpiga, és el primer brot amb gent vacunada per una nova infecció. I hi ha dos factors que s'han d'analitzar molt bé. Aquesta nova variant, quina és? Perquè la britànica... totes les vacunes la cobreixen, per tant, no ho explicaria aquest brot. I l'altra cosa que s'ha d'investigar és què va passar amb aquesta vacunació. S'haurà de mirar el lot de vacunes, quina resposta van fer aquesta gent i què és el que ha passat aquí. Perquè no és normal en absolut. I, de fet, a més, ha estat un cas puntual. No hi ha hagut més casos i esperem que no n'hi hagi més. Ara parlàvem amb el director de la Fundació Vicente Ferrer de la situació terrible que es viu a l'Índia. Tem el que pugui passar amb noves variants, per exemple, la que està afectant... Les noves variants serà una cursa. És una cursa que estarem vivint entre les noves variants i l'adaptació que faran les vacunes. Ara els hi posem nom. Sabem la britànica, sabem la sud-africana, la brasilenya, ara sabem la índia, però ja deixarem de posar-los nom perquè és una combinació de mutacions. O sigui, el virus va canviant i aconsegueix canviar com per escapar-se amb l'efecte de la immunitat que tens tu quan has passat la infecció o que tens tu quan t'has vacunat. A la que això passi, ens haurem de revacunar. La grip ens vacunem cada any. Contra el Covid ens revacunarem quan la soca circulant sigui tan diferent que ja no ens cobreixi la vacuna. Quan això passi, ens haurem de revacunar. De tota manera, i ja no només pel tema dels concerts i de la quantitat de concerts que es puguin celebrar aquest estiu, és optimista en relació amb com serà o com viurem aquest estiu, en relació amb l'estiu que vam tenir l'any passat? Jo penso que sí. Res a veure. Penso que sí. Tindrem una part de la població que estarà vacunada, coneixem molt més de la malaltia, coneixem molt més de la situació de les activitats de lleure de l'estiu. No serà una obertura completa en quant a turisme, en quant a activitats d'estiu a Catalunya, que és un país, una potència turística, però sí que podrem fer moltes més activitats. Gemma, de l'Ajuntament de Barcelona, hi ha hagut una entesa també amb el vostre sector per facilitar-vos... Sí, han fet una injecció de 500.000 euros i, a més, una rebaixa en les seves instal·lacions olímpiques, no?, que seria l'Estadi Olímpic i Sant Jordi, perquè les promotores puguin organitzar concerts. Qualsevol cosa és ben rebuda, perquè és un sector... Com està el sector després d'aquest any? El sector està tocat de mort. És un sector que
pensa que els que sobrevivim d'alguna manera hi ha una part molt vocacional, o sigui, som apassionats de la nostra feina. Ho portes a la sang, Gemma. I ho tirem endavant per la passió, però realment amb moltes dificultats. O sigui, han caigut moltes empreses de so, de llums, perquè són empreses que han de tenir tot molt punter i d'estar molt al dia amb el seu material i que estan molt endeutades i porten un any sense treballar i ara quasi un segon any, i això no ho aguanta molt poca gent. Imagineu-vos el que és, per exemple, sales de concert, com pot ser l'U de Gas, no? O sigui, un any sense treballar, pagant els lloguers i tal i qual, i sense cobrar. O sigui, com aguanta qualsevol persona això, no? O sigui, és molt difícil. Llavors, poder tirar endavant de la manera que sigui, sempre, sempre d'una manera molt responsable, perquè la responsabilitat, la vida, va per damunt de tot. O sigui, hem de salvaguardar la salut, és evident, però hem demostrat que es poden fer coses, no? O sigui, i la cultura i la ciència de la mà som capaços d'avançar molt, encara que sembli que som antagònics, no? que el món de la cultura i el món de la ciència no tenen res a veure, tenim molt a veure i podem treballar junts i arribar molt lluny. Hem parlat del sector dels concerts, en aquest cas a l'estiu, a l'aire lliure, però, per exemple, sales com l'U de Gas, tota aquesta col·laboració que hi ha hagut amb el món de la ciència, amb els tests, amb els PCRs previs, aquest és el futur de totes aquestes sales que ho han passat tan malament? Fixa't, aquesta gent han fet una cosa que no ha fet ningú, que és quan un entorn que té un problema greu perquè ve una pandèmia i els hi tanca el seu sector, no van a acampar a la plaça Sant Jaume ni a fer una manifestació de demanar subvencions, sinó que generen informació científica per solucionar el seu problema. És una cosa inaudita, no ho ha fet ningú més. O sigui, van a buscar investigadors i diuen què puc fer jo per generar evidència de que puc fer una activitat segura. És brutal. I s'ajunten a empreses competidores per anar tots alhora. Tant de bo tothom fes el mateix, tant de bo els polítics fessin el mateix. O sigui, davant d'un problema greu, tothom es remana en el mateix sentit, empreses que són competidores en el mercat i que no havien col·laborat anteriorment entre ells. O sigui, per mi és un exemple imponent. Doncs a seguir remant tots junts. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gemma Recoder, doctor Josep Maria Llibre, per acompanyar-nos avui i enhorabona per aquest èxit que, sens dubte, obre la porta a tot aquest sector de cara a aquest estiu. Ara podem